Hola, bon dia. Ara mateix vaig cap a la platja del Prat. Avui és dilluns, dia 20, i ara mateix ja tenim a sobre les baixes pressions de Glòria. Veig que ara mateix surt un avió amb el que el tràfic de l'aeroport continua obert. Atenció perquè l'avió es mou molt, Quina passada. Per cert, no us perdeu al final del vídeo. Una onada em sorprèn i tindreu que esperar uns minuts per poder veure si al final em vaig mullar els peus, se'm va emportar la onada o no va passar res de res. Mentre aneu veient les imatges, us vaig comentant les dades del 20 de gener del temporal Glòria. Segons dades d'AEMET, a l'aeroport del Prat, els vents van ser superiors a 75 km per hora, amb una ratxa màxima de 89. El vent era de gregal. Es pot dir que va ser una gregalada de Champions. El dilluns va ploure poquet, van caure uns 13 litres aproximadament. El dia fort va ser el dimarts, que es van superar els 100 litres amb comoditat. Ara us deixo uns vídeos del temporal de mar i vent des de la platja del Prat. Després vaig continuar la ruta i vaig anar a la platja de Sant Adrià, on el temporal allà encara era més dur i vaig coincidir en els moments de ratxes màximes de vents superiors a 100 km per hora. Va ser espectacular. Aquí ja podem veure la platja de Sant Adrià. Fixeu-vos amb la dificultat del vol dels ocells. No us podeu imaginar la força que tenia que fer amb peus, braços, mans per mantenir l'equilibri i a la vegada tenir una estabilitat màxima a l'hora de fer les gravacions. En aquesta platja vaig patir una tempesta de sorra en què de cop i volta la visibilitat va ser nul·la i la sorra em va començar a picar la cara com si fossin ganivets. O sigui, va ser una experiència que no havia viscut mai. Si us agrada aquest tipus de vídeos a l'estil de Caçatempestes, us podeu subscriure i també podeu participar amb els vostres comentaris aquí a baix del vídeo i dir la vostra experiència que vau tenir amb el temporal Glòria. Espero que us hagi agradat el vídeo i molta salut i molta meteo!